Hola, papa. T'he de donar dues notícies, una de no gaire bona i una altra de dolenta. En Hermie va morir fa uns dies. Sí, i ara la dolenta. Estem embarassats? Només ella. Però d'ell. Sí, això espero. Tinc molta por, Xem. Au, va, dona, por de què? Augmentaré un terç del meu pes i segurament ja no el perdré mai més. I mentrestant al meu interior hi ha una cosa que creix i creix i que agafarà la forma d'una pilota de bàsquet, que sortirà pressió per un orifici que no té ni de lluny l'amplada d'una cistella de bàsquet. O encara pitjor, i si tinc un mal part? Déu meu, m'agafarà un atac de pànic! En cap moment estaràs sola. I això de sortir a pressió i tal, sí. Però tret d'això, jo estaré sempre amb tu. Tant és el que passi. Commovedor. Llàstima que tots dos morireu d'una mort cruel quan els hi expliqueu en Mitin i la Doris que seran avi i àvia. Bona sort! Ei! Xxt! Entrem i diem: hola, família, bones notícies. Tindrem un fillet, Dic jo això de les bones notícies i tu dius la part del fillet? Hola, família, ja... Bé, jo no els he xerrat, Xerrar el què? L'avi va gravar un vídeo de comiat. L'acabem de trobar. Hola, família. Quan sentiu aquestes últimes paraules, seré ben mort. Silenci, no us vull sentir plorar. Deixeu parlar l'avi. Tinc coses a dir. Era el nazi més guai que he conegut. Primer, no hi ha cap raó per estar trist quan una vida arriba al final. Tot depèn del punt hagi aconseguit en aquesta vida. Què he aconseguit jo? El meu matrimoni va fracassar. La meva fàbrica de botons va fer fallida. Però vaig tenir un parell de filles meravelloses. Una té més pits i l'altra més cervell. Estic més que orgullós de totes dues. Me caso amb Dena. Parlem del meu lloc de repòs. No vull ser un grapat de cendres dins una urna criant pols en un racó. Tots sabem que a la Doris no li agrada gaire netejar. Per això vull que les meves cendres siguin transformades en un diamant. I aquest diamant desitjo que sigui la pedra angular del meu besnet, que vindrà al món d'aquí 9 mesos. El fill de la Lina i d'en Xem. Aquest Hermie. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Sí, també podem convertir les cendres del seu pare en una joia preciosa. Tindria un format de 15 a 20 i seria una... És tan increïblement trist. No em puc treure les ganes de plorar. Penses que això només els hi pot passar als veïns i... De sobte et toca a tu. Ja l'entenc. A la nostra societat la mort acostuma a ser un tema tabú, però... No plora pel papa. Plora perquè estic prenyada. És que... acaba de fer 20 anyets. Ja. Miri, si ara no és el moment més adequat, potser val més que ho deixem per un altre dia. La pèrdua d'un ésser estimat o... com se n'hagi de dir en el seu cas. D'un pare. Sí, normalment sol deixar un gran buit. No. Quedis... Tingui. Parli'm del diamant. Sí, d'això. $20, $30...
2, 33. 33 euros de recompensa? Per haver recuperat gairebé 1 milió de marcs? 33 euros i 40 cèntims. No siguis desagraït i firma'm el rebut. Ja heu pensat què fareu quan tingueu el nen? Sí, esclar. Buscaré feina, home. I quina feina serà? Sense batxillerat ni FP? Estibador del port o què? Xem, no t'agafarà ningú! Oh, senyor director! Xem, és el cap de la policia. Ja ho sé, baba. Què passa? Vull dir, passa alguna cosa? Em pregunta si passa alguna cosa? Quin sentit de l'humor. Aquest sentit de l'humor turc m'encanta. El seu fill ens ha resolt un dels robatoris de diners més importants i m'agradaria parlar en privat amb vostè. Ja acabarà de netejar després, jove. És que ell és el meu fill. Sí! Esclar! Com va? Has pensat quina feina vols ser en el futur, noi? Netejar no, això segur. Per què no proves a l'escola de policia? Ja es nota que els gens hi són. És que en Xem té un petit problema. Em refereixo al batxillerat i als antecedents penals. Oh, els antecedents penals. Va, home. Sap una cosa, el meu fill també va utilitzar el garatge per cultivar. M'entén què vull dir, oi? Aquest jove ha resolt l'atracament a un banc. I això demostra clarament que té la voluntat de ser home de llei. I com sempre dic, on hi ha voluntat, hi ha també un passaport cap a l'ordinador central. Doncs sí, és interessant. Però per què té tantes butxaques? D'això se'n diu moda urbana, senyora Rosenstein. Si una noia va per un descampat a la nit, un es fica d'esprai defensiu. O bé, si un estranger va de nit pel carrer a Brandenburg, on ha de portar la navalla? Brandenburg. Allà és on em van fer el meu primer petó. Ja. I què me'n diu? Li sembla que es vendrà? Truqui al seu fill. Al meu fill no cal trucar-li. No és ell qui talla el bacallà. Mentre jo no repapiegi, ell farà el que jo et digui. Així podria vendre això a la seva cadena de supermercats? No ho sé. Aquí el problema és que és només paper. No s'hi pot distingir res. Oh, li porto les seves ulleres. No, és que està dibuixat amb el cul. Hauria d'haver uns quants prototips d'això. Uns què? Vull veure la roba. Oh, entesos. Que coneix algú que sàpiga cosir? Ah, escolta, jove, què és això? Un projecte o una broma? Hi entres? Sí! Ell ho ha arreglat perquè pugui fer la prova d'admissió sense tenir el batxillerat. No. Sí! Quina alegria! Ja ho veus, mama, en Xem mantindrà la família. Ben fet, Xem. Em fas molt feliç. Tresoro, tu i jo hem de parlar. Que els nens tindran un fill! Ja ho sé. D'alguna manera també m'alegra. Aviat, unes manetes petites agafaran les I meves. qui alimentarà aquestes manetes? No tinc res contra el teu fill, però se sap guanyar també les garrofes com jo sabria cuinar-les, metafòricament parlant. Si vols ser policia. No, Mitin, això no ho vull ni discutir. La Lina té l'oportunitat d'obtenir aquella feina tan bona. No es tancarà a casa esperant que en Xem porti els diners. Per què? Per què? Tu saps millor que ningú que per portar una família s'ha de ser responsable. No, jo no sé res. No veus que en Xem té el cap ple de pardals? Ahir falsificava roba i avui vol ser policia. Quan el nen sigui aquí començarà a pintar aquarel·les o qui sap. Sí, és una mica tastolletes. Jo espero que la feina el faci madurar. Mitin, esperen un nen de debò, de carn i ossos.
Tu posaries la mà al foc, ara i aquí, que és capaç de portar el timó d'una família? Si el mar està en calma... Bé, amb això acabem de prendre una decisió comuna. En Xem portarà la casa, tu continuaràs amb les pràctiques i després treballaràs si et donen la feina, si no estudiaràs. Què has dit? Ho has entès perfectament. Va, digues alguna cosa. Sí, la Doris ja ho ha dit tot. Ella... Tots dos. Tots dos creiem que la Lina és més capaç de fer que la família tingui sempre un plat a taula. No ens hi podeu obligar. No us hi obliguem, us donem un consell. I tu no em faràs creure que de la nit al dia vols tirar la teva carrera per la borda? Doris, la feina encara no és meva, ni tan sols tinc un càrrec Lina, que... ha vingut una dona amb unes ulleres com fars de cotxe. Nieta? Nieta, la meva família. Família, la meva directora. Vull comentar-te urgentment i en privat una qüestió. En algun lloc on no faci olor de menjar. Com és que no ets a l'oficina? Lina aquest matí era al llit. Així com estic ara. He agafat l'encenedor i me l'he posat així i no l'he notat. I quan m'he volgut aixecar, no em podia moure gens. Ho entens? Tens pinta d'estar cremada. Cremada, no! Tipus de lletres sangria, que el peu de les fotos concordi amb tota la pàgina. Reduir la resolució, foto en 13x22. Anul·lar publicitat. Oferirem extras, suplements, la nova temporada de Rex en DVD i l'estrella en portada. Llavors suprimirem la història de la portada i el contingut. Passo de contingut, que m'has entès? És algun examen? Sí, cada segon, cada minut i tota la teva vida. L'avió surt d'aquí un parell d'hores. L'avió a on? Al Tibet. Me'n vaig. Out of order. Però quan jo aterri, aquest memoràndum ha de ser a l'editorial. No t'oblidis de corregir l'ortografia. Si hi veig cap falta, estàs morta! I qui dirigirà la redacció? Trucaran a 4 persones. 3 d'elles acceptaran. Vindrà l'Ulf Pochard. Dirà que no hi haurà ningú que sàpiga què fer. Serà el caos. Ai, senyor. Tret de tu. És la teva oportunitat, segurament l'única. Si el pròxim número surt com cal, tindràs feina fixa i deixaràs de cobrar un sou miserable. I have to go. La meva filla serà redactora en cap. Està boja! No es pot ser redactora en cap tan fàcilment. Bé, potser no ho faria malament, però... En Xem i jo acabem de decidir que... És una oportunitat. És el teu somni, no? Sí, però... Què passa amb el teu somni? Jo no en tinc mai n'he tingut. És veritat que entrar a la policia és una possibilitat, però si t'haig de veure amargada, doncs... Xem, què tens? Et veig els ulls plorosos. Per què? És que jo no et puc oferir res. Ni una casa, ni un cotxe, ni unes ulleres de marca. I si almenys puc aconseguir que tu siguis feliç... La cap de redacció venç el cap de policia. Xerife! Xerife. Ho sabia, Déu és una dona. Sí, i segur que no es depila les cames. I ara? Ai, No ho entenc. Com és que t'ho ha dit a tu i no a mi? Perquè em considera més apta que tu. Es deu haver tornat boja del tot. No em consideres apta? Lina, jo sóc la revista. Joves professionals independents amb ganes de triomfar i de menjar-se el món. Això em descriu. Jo sóc Invit Ben en persona.
tens tu que et faci apte? Mira, Cati, casualment estic... prenyada no és un bon argument. Jo sóc la teva directora i no tinc per què justificar-me davant teu. Queda clar? Això sí. Hauria de passar a l'aspiradora. Que graciós! Amb No l'aspiradora! sé què té de graciós, però la finestra també l'haig de fer, per si ho vols saber. Dirigiràs la teva primera reunió de treball. Ànim, vinga. Va, tu pots. Bon dia. Bon dia. Caram, això de dirigir té el seu punt. Segur que a hores d'ara ja sabeu tots que ocupo temporalment el lloc de la Lleta, per això sóc la responsable de dirigir aquest pròxim número. Espero que treballem junts, fem pinya. O sigui que d'entrada faré una ullada a veure què tenim. Per començar, Déu-n'hi-do. El cert és que això no és... Estem despatxats? Despatxats? No, home, què dius? Et trobes bé? Estàs pàl·lid i fas cara de cansat. Que potser no dorms bé a les nits. De fet, des que vaig entrar aquí, ara fa 4 mesos, no gaire. I vosaltres? M'ha agafat un rampell de mare. Ei! Tu seràs tieta i jo tiet. Que mola? Jo seré tieta, però tu no seràs tiet. No ets familiar de cap dels dos. No, però quan ens casem em convertiré en tiet. Qui t'ho ha dit que em casaré amb tu? En primer lloc, que no va ser tu mateix qui fa poc em va dir que no estaves prou madur pel matrimoni. I segon, ara estic concentrada en els meus estudis, que és el que em vas aconsellar per no dir que m'hi vas obligar. Sí, però no... Costa, ara estic encarrilant la meva vida, cosa que no es pot dir de tu, de moment. Seré dissenyador. Sí, segur. Treballo en un look urbà tipus 50 Cent. Tinc un munt de bones idees. Segons tu, allò del bar també era bona idea. Tindré èxit. No t'ho prenguis malament, Costa, però no crec que tinguis talent per dissenyar roba. I fes-me un favor, no acabis com en Xem, ho trobo una mica... En fi, que no estic tan emancipada, jo. Adéu. Hola, Costa. Ei, hola, crac. Sí, aquest crac l'han ben cardat, company. Jo me n'he de sortir. Com faci falta. Mira, què és això? Un carnet de la SS. Fica-la a la caixa amb les seves armes. Ho enterrarem darrere el compost. Si no, encara ens acabarien denunciant. No. I em sembla que això és un carnet de soci del Sant Pauli. Com? També li agradava el futbol? Com més va, pitjor. Senyora Schneider, necessito la seva màquina de cosir. No en tinc. A l'habitació d'en Nils. Ah, és el trasto aquell que fa servir per eixamplar-te la roba. No comencis, Doris. Jo no la necessito. Així, doncs, tot queda clar, oi? Tu ara vés a casa i dorm com Déu mana, i demà, quan hagis descansat, tornes, sents? Però què has de fer abans? Esmorzar, perquè l'esmorzar és l'àpat més important del dia. Exacte, perfecte. Que passeu un bon dia lliure. Teniu per fer bo cap al camí. Ups, salut i vitamines. Té això per tu i per tu. Adéu. Es pot saber de què vas? Noia, què vols que et digui? M'he fixat en les seves cares i els he vist tan petits i atemorits. I he tingut una sensació estranya justament aquí. Tens les hormones descontrolades. I per cert, no podríem treballar en un altre lloc? Això no és gaire confortable, oi?
Hi trobo a faltar el meu Xem. Ai, que bé que em tractes, videta. Enlloc com a casa, oi? Què et sembla, a tu, aquest tema per escriure en un bon article? Dones que mantenen els marits. I ara? Quina dona es pren la feina tan seriosament? Lina, jo sé que el teu equilibri hormonal ara està un pèl descompensat, però pots fer-me cas ni que sigui un momentet. Xemi, no hi ha un glopet més de llet per la Marona. Gràcies, rei. Sincerament, Katy, tinc una gran necessitat de tenir un home en qui recolzar-me. No tinc res contra l'emancipació, però tampoc em fa falta. Que no et senti la teva mare. No em malinterpretis, no vull ser una esposa submisa, però... De tant en tant, a tots ens agrada la dolce vita, esclar. Doncs sí. Xemi, la mama té els pauets freds. Què t'estava dient? Que et recolzaries en un home que et portés els diners a casa? Exacte. Un home que porti la pasta mentre la dona s'ocupa de cuidar la casa i de pujar la mainada. Oi? Déu-n'hi-do, com et queden? Sí, és estrany que la Llamur no hi confiï. Haig de tenir llestes les mostres de la primera col·lecció demà al matí. La meva mare no em vol ajudar. Diu que sóc un idiota. A mi no hi creu ningú. Si et penses que et podem fer la feina, t'equivoques. Jo no acuso per principis. No, senyora Schneider, que ningú no cregui en mi. No vol dir que jo no cregui en mi. Molt bé. Vigilin quan s'ho treguin i deixin-me sol. Sabia que no es mereixia aquell suspens en matemàtiques. Tampoc és qüestió que et posis a parir, ara, eh? La samarreta és neta d'avui. Tranquil, que estic bé. Tret que encara no he trobat cap tema per la revista. Començo a pensar que la ieta tampoc està tan ben pagada. Vull dir que és molta feina. Fins ara tot em semblaven bestieses. Els colors de la tardor, consells per pujar a la feina, bla, bla, bla. Sempre les mateixes rocades i... Xem? La mama ha vingut volant per arribar a temps a la festa d'aniversari. Au, vinga, digues mama. Caram! Què fas? Intento ensenyar a la nostra filla a dir mama. Però la nostra filla és aquella. Oh, sí, és veritat. No volies fer carrera? Què passa? Somiava. Em tens aquí. Va, no pateixis. Tot anirà bé. I anirà? I així és com continua. Segur que serà un gran pare i sabrà portar la casa força bé. Doncs belluga ja aquest cul i passa la prova. Em buscaré un metge o un arquitecte, algú amb carrera quadra més amb una dona que té el batxillerat. Això són els peus, les cames i... No vull saber, no diguis res. Yes. És veritat. Farem una criatura nostra. Llets!